Beget pertany a l'Alta Garrotxa i és agregat al municipi de Camprodon, situat a la capçalera del riu Llierca. S'arriba per una carretera estreta des de Camprodon, passant per Rocabruna, on mereix la pena detenir-se per visitar la petita església de Sant Feliu de Rocabruna. A més, podem gaudir d'unes magnífiques vistes de l'antic castell, avui en procés de restauració. A Beget, les antigues cases de pedra s'agrupen al voltant de la riera de Beget. Avui és un poble turístic i de segones residències. Dins del municipi es pot visitar l'església de Sant Cristòfol de caire romànic. És un edifici d'una sola nau amb un gran finestral i un campanar que és una torre llombarda de planta quadrada, que destaca per damunt les teulades del poble. La Majestat és una talla romànica policromada d'uns 2 metres d'alçada del segle XII, considerada una de les obres més importants de l'escultura romànica catalana. Passejar pels seus carrers ens transporta a altres èpoques. El temps sembla haver-se detingut en aquest indret. Benvinguts a Beget. Benvinguts a la vall de Camprodon.